Aquest mes d'abril he llegit coses molt xules i tinc moltes ganes d'explicar-vos-les. Comencem! Aquest mes d'abril m'he atrevit a començar amb un gènere que la veritat és que no toco gaire, que és el gènere de la fantasia. He començat amb una sola novel·la, tot i que ara, el que passa que ja entrarà en el recull del mes de maig, estic llegint la segona part i sí que és cert, és novel·la històrica de fantasia, té un punt de fantasia, un puntet molt petit, vull dir, per anar començant a poc, i he de dir que tot i que esperava que m'agradés, és a dir, tot i que la vaig triar pensant que podria agradar-me, m'ha sorprès com m'ha arribat a agradar. Em vaig enganxar moltíssim. La primera novel·la, per això, que és la que vaig llegir al mes d'abril, és El espejo oscuro, de Juliette Marillier. És la primera d'una trilogia que es diuen, si no recordo malament, Les cròniques d'Everyday. Aquesta sí que l'he llegit en lector electrònic, tot i que m'ha agradat tant que em fa pena no tenir-la en paper. El espejo oscuro ens explica la història d'Everyday. És un nen que amb 4 anys el traslladen a viure a casa d'un druida per tal que li ensenyi les arts druídiques i li doni una educació que li permeti ser el successor del rei. Estem parlant de l'Escòcia del segle IV. Aquest nen, com us podeu imaginar, amb 4 anys és sotmès a una disciplina molt dura d'aprenentatge, tant físic com psicològic. Doncs es troba molt trist, es troba molt sol i una nit, a la llum de la lluna, troba un bebè a la porta de la cabana on viuen i decideix que aquell bebè ha estat enviat per la lluna, per ell, que és un regal perquè li faci companyia, i decideix quedar-se. Aquest bebè s'acabarà convertint en una noia que es dirà Tuala i que, diguéssim, que farà més complicat portar a terme tots els plans que tenen previstos tant el druida que acull el Bridey a casa seva com un consell d'ancians savis que està, diguéssim, controlant l'educació d'aquest nen. Doncs això farà que aquesta educació i aquests plans de futur que tenen pel Bridey siguin més difícils. És una novel·la que primer que m'ha sorprès moltíssim, segon que m'ha enganxat moltíssim perquè havia sentit que Juliette Marillier sap ambientar molt bé les seves novel·les i la veritat és que no puc comparar amb res més, només he llegit aquesta, però sí que és cert que entres molt bé en aquest món màgic, en aquesta Escòcia fantàstica i misteriosa que la Juliette Marillier et proposa en el llibre. Actualment estic llegint la segona part i he de dir que m'està enganxant tant o més que la primera, així que ja us en parlaré. La segona novel·la que vaig llegir aquest mes d'abril va ser Frankenstein, de Mary Shelley. A veure, que vinc amb opinions impopulars. Què m'ha agradat de Frankenstein? M'ha agradat que hi ha moltes coses que jo no sabia de la història, que m'havia quedat amb les pel·lis, amb les imatges de les pel·lícules. Aleshores m'ha agradat saber ben bé de què va Frankenstein. És una novel·la que per mi va començar molt bé i que estava molt enganxada i que vaig entrar molt a la història, m'agradava com estava explicada. No sabia que gran part de la novel·la és epistolar, són cartes, aleshores això fa que sigui una lectura molt ràpida, molt amena, molt senzilla. M'ha agradat també com està retratat el sofriment de la criatura, és a dir, al final és una criatura que se sent molt sola al món, que només vol que l'estimin i que canalitza molt malament aquesta soledat. Però arriba un moment en el que jo ja he rebut el missatge de solitud d'aquesta criatura, la tragèdia, diguéssim, de que l'han creat, l'han posat en aquest món perquè sí. Aleshores, diguéssim que
quan a mi ja m'ha arribat aquesta idea, quan ja m'he quedat amb aquest missatge, espero que passin altres coses o que em donguin altres missatges. I una mica vaig tenir la sensació de que ens quedem aquí. Ens quedem aquí i potser quan ens quedem aquí ja estem a la meitat del llibre, vull dir que encara ens queda tela. Va anar de més a menys, Sí que és cert que a mesura que han anat passant les setmanes en tinc més bon record que la sensació que em va deixar quan el vaig acabar. Però tot i així no em va acabar de quadrar, no era el que jo m'esperava. No ha estat una lectura que m'hagi donat el que jo creia que un clàssic d'aquesta envergadura em donaria. En fi, que pensava que en trauria molt més. No ha estat la lectura que jo pensava que seria. La tercera lectura d'aquest mes no ha estat tota feta durant aquest mes, l'hem anat fent a poc amb el meu fill. Si no recordo malament la vam començar al gener. I és la segona part de Harry Potter i la cambra secreta. En aquesta edició, que és molt xula perquè està molt ben il·lustrada, però la veritat és que no és gaire còmode de llegir. Us ho vaig dir per Instagram, em trec el barret davant del món enorme que va crear J.K. Rowling en aquests llibres de Harry Potter. Per molt ben adaptades que estiguin les pel·lis, no hi ha... És a dir, l'atmosfera que transmet tant la primera com la segona part de moment no es pot comparar. Aquest és el segon any del Harry a l'escola de Hogwarts i doncs sembla ser que algú ha obert la cambra secreta que sembla que amaga grans misteris i grans perills. És una lectura que potser és més fosca que la primera part. Jo sempre he sentit a dir que aquesta potser és la pitjor de la saga. No dic ni que sí ni que no, però la veritat és que a nosaltres ens ha enganxat tant com la primera. La veritat és que és una lectura molt xula per fer conjunta amb nens. Òbviament estem parlant de que el Harry té 11, 12, 13 anys i jo l'estava llegint amb un nen de 7 anys, per tant, llegit per un nen de l'edat que toca, diguéssim, no crec que tingui cap tipus de problema, però també és una lectura que es pot fer amb nens més petits si de tant en tant doncs, et vas aturant i vas reflexionant sobre les coses que et diuen i sobre les que no, però que tu has d'entendre de tot el que està passant, no? I ha sigut una lectura llarga perquè ens ha costat, perquè de vegades hi havia trossos de la història en els que eren massa foscos i potser li feia una mica de por i aleshores li va fer una mica de rebuig, però la vam poder acabar i tots dos ens ho vam passar molt bé. És d'aquella novel·la juvenil que aguanta molt bé la lectura adulta, no? I jo m'ho he passat pipa llegint-la jo, i els dies que no hem llegit perquè ell necessitava un descans, jo l'hagués continuat llegint. Segurament seguirem llegint més endavant les altres parts, però no sé si seran en aquestes edicions, perquè la veritat és que, ja us dic, pesen bastant i no són gaire pràctiques a l'hora de llegir, no? La tercera lectura del mes d'abril va ser una troballa d'una llibreria de segona mà. Ja us n'he parlat alguna vegada, primer del meu amor absolut per John Esbo, que per cert, avui és 5, avui treu el llibre. Molt bé. Ve de quan em vaig quedar orfe de lectures de Henning Mankell i de la seva saga del detectiu Wallander. Jo sabia que Henning Mankell, a part de la saga del Wallander, doncs havia escrit altres thrillers autoconclusius, però no n'havia llegit mai cap. I vaig trobar aquest en una llibreria de segona mà i va venir amb mi. Estic parlant del cervell de Kennedy, de Henning Mankell. El cervell de Kennedy ens parla d'una arqueòloga, la Louise, que dirigeix unes excavacions al Peloponès. En un dels seus viatges de tornada a casa, l'any 2004, doncs descobreix que el seu fill és mort. I tot i que tot apunta que ha estat un suïcidi, la Louise no s'ho acaba de creure
i emprendrà un seguit de viatges arreu del món, un dels quals aquí a Barcelona, per resseguir els últims mesos, els últims anys de la vida del seu fill i saber què ha passat. I realment acaba descobrint qui era el seu fill, una mica el missatge aquest de que mai acabes de conèixer del tot ni les persones més properes, no? Una altra vegada, una mica com Frankenstein, sense voler comparar-los perquè són dues lligues diferents, però va començar molt bé, estava molt enganxada, la trama m'interessava i després va deixar d'interessar-me, comencen a sortir personatges per tot arreu, personatge que et dura 2 pàgines i que no tens temps ni de col·locar-lo en lloc i no m'ha acabat de quallar. Ha estat una lectura bastant... em va costat acabar-la fins i tot i que l'estil de Mankell m'agrada molt. És un estil que passa molt bé, està molt ben escrita, és àgil, però al final la història trobo que s'encalla i no avança i no m'ha acabat de convèncer. Ha estat una mica decebedor el fet de trobar-me un Mankell que no m'hagi agradat tantíssim com tots els Mankells que havia llegit. El llibre que us porto a continuació el tenia jo en un avís al calendari per quan sortís llegir-me'l, perquè havia llegit molt bones crítiques dels booktubers anglesos que segueixo. I la veritat és que m'ha agradat moltíssim. Jo crec que juntament amb el llibre del que us parlaré després i juntament amb l'Espejo Oscuro són les 3 lectures d'aquest mes que han estat superxules i de 5 estrelles les 3, crec. El cas és que m'ha agradat molt. Us estic parlant de Los mejores años de Kyle Reid. Molt xula i no m'ho esperava. A veure, sí que m'ho esperava perquè havia sentit els booktubers del dient. Però m'ha agradat moltíssim, m'ha enganxat molt, l'he trobada molt interessant i té un punt de partida molt xulo, que és l'Emira té 25 anys i treballa de cangur per una família benestant americana. Una nit, aquesta família la truca quan ella està en una festa d'aniversari i li demana si sisplau pot anar urgentment a quedar-se amb una de les filles de la família perquè han tingut un petit incident a casa i ha d'anar a la policia i no volen que la nena, que té 4 o 5 anys, no recordo, doncs vegi a la policia a casa. Aleshores l'Emira va a casa de la família, recull a la nena i per entretenir-la se l'emporta a una botiga, un centre comercial que hi ha a prop de casa de la família. Mentre ella està allà entretenint a la nena, la gent que hi ha al centre comercial decideix que és estrany que hi hagi una noia negra, que és l'Emira, amb una nena blanca a aquella hora de la nit en una botiga. I a partir d'aquí es lia. Avisen a la policia, primer avisen el vigilant de seguretat, el vigilant de seguretat vol parlar amb l'Emira, li demana documentació de la nena, ella no té documentació de la nena perquè és la seva cangur, algú grava en vídeo i ho envia i ho vol enviar als diaris. Total, l'Emira es veu en un follon, en un moment, només per estar fent la seva feina. Aquest és el punt de partida de la història i la veritat és que m'ha agradat molt perquè és una història que està plena d'humor, però que tracta temes dels quals tots hem de reflexionar, no? I al final hi ha un moment, jo crec, que és de tot aquest conflicte, que és, com us dic, molt al principi de la novel·la, que és molt bo perquè tothom li està dient a l'Emira què ha de fer, què no ha de fer, com s'ha de sentir, des del que li diu que l'estan atacant perquè és negra i per tant ha d'estar enfadada i ha d'avisar els mitjans, a la senyora que li diu que ella a aquella hora no pot estar vestida d'aquella manera amb una nena en una botiga, el guarda de seguretat que li diu que li doni els papers, tothom li diu com ha de sentir-se i què ha d'estar fent. És una història, òbviament, que parla de racisme, però també parla
de masclisme, parla doncs, de la decisió que suposa per una dona tenir fills, de la carrera, de com se't pot veure aturada la carrera si decideixes tenir-los en un mal moment. Parla de moltes coses amb molt d'humor i la veritat és que està escrit amb un to molt amè, molt divertit, molt ràpid, però tot i així trobo que no és superficial. Ha estat una sorpresa i la veritat és que l'he recomanat molt perquè trobo que pot agradar molt en general i que també demostra que es pot parlar de temes molt seriosos i que es pot reflexionar sobre moltes coses sense necessitat de ser avorrit o pedant, no? De debò que si així per sobre us ha interessat el punt de partida que us he explicat, us pot agradar molt. Si us va agradar, per exemple, Los 7 maridos de Evelyn Hugo o Big Little Lies, crec que Los mejores años us pot agradar molt perquè és d'aquest estil de narrativa àgil, que passa ràpid però que tot i així té xitxa darrere per reflexionar i per comentar. Arribem al final, però sembla que m'hagi guardat el millor pel final, perquè el llibre que em va caure per Sant Jordi ha estat una sorpresa per moltes coses. Primer, perquè no el tenia jo al radar, no havia pensat en llegir-lo, no sabia que sortia per Sant Jordi, no m'havia plantejat incorporar-lo a la llista de pendents. Segon, perquè és un llibre molt prim i a mi normalment els llibres prims sempre em deixen a mitges, sempre em deixen amb ganes de més. I tercer, perquè torna a ser, com en el seu moment em va semblar, una construcció literària brutal. Us porto Consumits pel foc, de Jaume Cabré. De debò que no us deixeu enganyar per una novel·leta tan prima perquè té molta tela i ens parla de la vida de l'Ismael, que és una persona que no ha tingut una vida fàcil i quan ha arribat, diguéssim, a assentar-se una mica a la vida, ja té una feina estable, fa de mestre i es troba casualment amb un conegut que portarà l'Ismael a una situació límit, a unes conseqüències molt heavies que seran doncs, un gran trasbals per la vida de l'Ismael. Em costa parlar-vos d'aquest llibre perquè s'ha de llegir, és a dir, és una experiència que has de tenir. Igual que el Jo confesso, és una experiència que has de tenir com a lector. Doncs és d'aquest tipus de llibres. És d'aquest tipus de llibres del que és molt difícil parlar perquè l'has de llegir i l'has de viure i ja està. I has d'obrir la primera pàgina i deixar-te portar perquè Jaume Cabré ho sap fer molt bé i et sap portar als llocs d'una manera que si no està ben fet, doncs no arribes a la meta. Però ell sí que ho sap fer. Aleshores, de debò que crec sincerament que serà un dels meus preferits del 2021, perquè molt bé hauria d'anar l'any per superar això, però increïble el que Jaume Cabré fa en tan poques pàgines, és a dir, ja deixeu-me que us llegeixi una part, però és una de les cites que més m'agrada del llibre. És una conversa entre dos personatges i li diu: ets escriptor? No. Doncs què si no? Soc lector. Jo també soc lectora. Que bé. Sí, què et penses? Quants llibres llegeixes al cap de l'any? No ho sé, 2 o 3 o cap. Alguna vegada he llegit, però em canso de seguida. Jo una vegada vaig xutar una pilota i no soc futbolista. És un llibre que està ple de diàlegs com aquest. Aquest és el que més em va agradar, em va fer molta gràcia. Per poc que us cridi l'atenció, jo crec que és una lectura que s'ha de fer. És que gairebé us la llegiu d'una seguda, una tarda. M'ha agradat molt i molt. M'ha sorprès i m'ha meravellat, no? Novament, una altra vegada, ja recordo quan vaig llegir el Jo confesso.
vaig quedar fascinada de com Jaume Cabré havia teixit aquesta obra doncs, amb una escala més petita, però aquí fa una cosa bastant similar. Us la recomano molt i molt. Això és tot el que ha donat de sí al mes d'abril. El mes de maig ha començat molt bé, com us deia, estic llegint la segona part de la trilogia del Brivell i m'està agradant molt. Tot i que he de reconèixer que tinc la lectorina una mica baixa i a l'hora de dormir, que és quan jo acostumo a llegir més, doncs m'estic quedant adormida molts dies, per la qual cosa vaig més lenta. El mes d'abril, com heu pogut veure, ha donat molt de sí, jo no crec que el mes de maig funcioni tan bé. M'encantarà saber què heu llegit vosaltres al mes d'abril, com us va anar el Sant Jordi i ens veiem la setmana que ve. Adeu!